Bé, bon dia a tots i a totes. Soc Guillem Morricapco, estudiant de la Facultat de Medicina i membre de l'Auxiliar del BEA per aquesta facultat. Bé, a banda de mostrar la preocupació per totes les coses que tenim, ja heu vist que ens preocupem també pels estudiants de cada facultat. I en aquesta mateixa línia crec que tinc l'obligació de portar així una notícia i plantejar un prec sobre una notícia que vaig este cap de setmana. Es tracta del màster de Medicina, que va eixir. Bé, us explico un poc com està un poc el tema. Fa 2 anys, l'any 2010, el Ministeri d'Educació, el Consell Estatal d'Estudiants de Medicina, la Conferència Nacional de Degans i el Fòrum de la Professió Mèdica es van reunir i van arribar a l'acord que en Consell d'Universitats es va aprovar que els estudiants de Medicina a l'hora d'acabar la carrera eixiren amb la simultaneïtat de tindre el títol de grau i el títol de màster. Tot això pareixia que ja estava fet, es van fer moltes manifestacions, moltes reivindicacions, pareixia que ja estava tot fet, però el cap de setmana passat va eixir la notícia de que la NECA havia tombat la proposta de màster de Medicina. Encara que la REACU ha eixit dimarts 28, després ahir va eixir dient que no s'havia tombat, sinó que havien demanat certes informacions al Ministeri d'Educació, això ens preocupa un poc, sobretot perquè és un Ministeri d'Educació que no va participar en el projecte, en la preparació del projecte que es va aprovar en el seu moment. No sé quines informacions han de demanar si ells no estaven. Aparentment, justifiquen que hi ha 2 motius per rebutjar la proposta, i és que en un mateix paquet no poden haver 2 títols, com són el grau i el màster, i 2, l'ús d'un mateix treball per al títol de fi de grau i el títol de fi de màster. Així veiem 2 problemes que no són problemes realment, sobretot perquè si tenim en compte que un mateix paquet no dona lloc a 2 títols, sinó que les competències del grau en Medicina ja compleixen les competències suficients i que s'ajusten a la definició de competència que dona el màster, que dona per al màster el Ministeri d'Educació, perquè el grau seria el màster. I en segon lloc, cal tenir en compte la possibilitat que es va barallar que el treball final tan sols es reconeix com a treball de fi de màster. No són 2 treballs que s'utilitzen per a un mateix. No és un mateix treball que s'utilitza 2 vegades diferents. I bé, dit això, demanar-li al senyor rector, com a antic estudiant de Medicina, que es manifestara, es pronunciara en contra de la decisió que ha pres la NECA, que suposa un perjuí per a les futures generacions de metges, i a favor de que reobliga el diàleg entre les distintes parts afectades per aquesta decisió i el just reconeixement als 6 anys de formació que realitzem els estudiants de Medicina amb la fi d'oferir a la societat les mateixes garanties en la seva atenció sanitària. Res més, moltes gràcies.